que la campanya que ha fet el Partit Socialista confrontant o pretesament confrontant amb models com el que representa el senyor Berlusconi, en moltes situacions, en molts casos, és realment irreal, és il·lògica, és fins i tot falsa. I des d'aquest punt de vista jo crec que la fotografia, més enllà del respecte institucional que lògicament sempre s'ha de mantenir entre diferents institucions, el que demostra, i especialment a la marc de la campanya que estem fent, és que aquesta complicitat en molts aspectes existeix. Per tant, jo sempre insisteixo molt en que el problema no és el senyor Vidal Quadras o el senyor Tremosa, són les polítiques que defensen. Vull insistir molt en això, perquè estem parlant, lògicament, de quins models plantegem cadascú de nosaltres. El que defensen un i altre, en aquests moments suposa no només un perill, d'entrada suposa un retrocés en la gestió de l'aigua. En la gestió de l'aigua, clarament, hi ha hagut una obsessió per part de la Convergència i Unió i per part del Partit Popular a no aprendre les lliçons. Tenim una situació dramàtica des del punt de vista de l'accés a consum d'aigua. No hi ha hagut un aprenentatge per part d'aquestes dues formacions polítiques en tant en quant cal canviar el model de gestió de l'aigua, sobretot el model de consum de l'aigua. Segueixen pensant que l'aigua és infinita i que és igual, si aquí no n'hi ha l'anirem a buscar a altres llocs. Segueix sent un model antic, un model caduc i un model que genera situacions dramàtiques com les que vam viure ara fa un any precisament per manca d'un model, una gestió de l'aigua realment responsable. I el segon